I per ampliar aquesta qüestió tenim amb nosaltres a la regidora de Seguretat de l'Ajuntament de Reus, Dolors Vázquez. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Com veiem, ens fixàvem ara en aquest control que es feia ahir, unes mesures que s'apliquen des de dilluns a la ciutat de Reus. Quin nombre d'actes en total hem aixecat en aquests dies, regidora? Bé, doncs la primera nit no hi va haver actes perquè va ser informativa davant del desconeixement que podia tenir la ciutadania de les mesures que s'havien adoptat de forma imminent. La segona nit van aixecar 17 actes i aquesta última nit, tercera, s'han aixecat 11 en total. Com veiem ara, uns controls que es fan aleatòriament, entenem que s'aniran ampliant, no sé si preveuen ampliar el nombre de patrulles, com funcionarà tot plegat? Ara s'està treballant per intentar, doncs, sobretot el torn de nit, que és el que quedarà més afectat per aquestes restriccions de mobilitat nocturna, ampliar-lo per donar cobertura pràcticament, si podem, a tota la ciutat. El que passa és que som optimistes i esperem i pensem que la ciutadania, doncs, respondrà amb molta responsabilitat i, per tant, doncs, restarà a casa, als seus domicilis, des de les 10 de la nit fins a les 6 de la matinada. Ho veiem en imatges, moltes persones porten aquesta documentació necessària per acreditar que s'ha sortit de la feina o alguna de les exempcions. Tot i això, encara hi ha gent que no porta la documentació i que no compleix. Què els diem? Bé, sembla ser que hi ha persones que potser no entenen que la situació és greu i fins i tot ni amb sancions. No? El missatge és que ens va a tots, és que la salut és per tothom, és fins i tot no només per nosaltres mateixos, sinó per protegir els que tenim al nostre voltant i a les nostres famílies, als nostres amics i als nostres veïns. Per tant, s'ha de fer una crida, no?, de necessitat de poder... A ningú ens agrada que aquest tipus de restriccions, crec que ningú estem d'acord, no? Ens agrada tot sortir i poder socialitzar-nos, però ara mateix, al moment, toca, doncs, fer aquest esforç, un esforç enorme, i complir amb totes aquelles mesures que ens han imposat per intentar, doncs, baixar aquesta corba que tenim tan alta. Parlava de reforçar el torn de nit, no sé si això implica també una redistribució dels agents o una possible ampliació. I estem ara treballant amb aquesta reorganització de tots els torns que té la Guàrdia Urbana per tal de reforçar, diguem, aquesta feina, aquesta tasca que toca fer a la nit, i amb això, doncs, els tècnics, la prefectura en aquest cas, i tots els comandaments de la Guàrdia Urbana estan fent una feina molt intensa per, clar, davant la imminència d'aquella publicació, doncs, treballar-ho i al llarg d'aquesta setmana intentar reorganitzar-nos, en definitiva, amb la normativa que tenim ara i a l'espera que, doncs, la millor, doncs, hi hagi canvis normatius o no. Ara fa uns mesos, en aquest confinament, aquest primer confinament, segons potser podríem arribar a dir, vostès apuntaven, no?, en una davallada dels fets delictius a la ciutat. Creu que ara, amb aquest toc de queda, passarà el mateix? Bueno, ho hem de valorar, hem d'esperar les dades, però evidentment, doncs, la restricció implica, doncs, el fet que no hi hagi gent al carrer i doncs, pot ser un dels factors o un dels trets que pugui donar una altra vegada una baixada, no?, o pugui provocar una baixada amb els índexs de fets que puguin considerar-se delictius. Però hem d'estar a l'espera per tal de que transcorreguin els dies i veure realment si hi ha aquest impacte, aquesta causa-efecte amb aquesta situació que tenim ara. Molt breument, regidora, diversos veïns del centre de la ciutat i diferents focus denuncien, no?, sensació d'inseguretat, una cosa re, un element reiterat, podríem dir. On posa el focus ara mateix la Guàrdia Urbana a la ciutat? Intentem posar el focus a tot arreu, no? Està clar que aquesta sensació és una sensació que pot tenir tothom, però que evidentment a nosaltres ens avalen les estadístiques que al final a cap tant Guàrdia Urbana com altres forces i cossos de seguretat són amb les dades subjectives amb les que tenen sobre la taula, i per tant, doncs, intentem, junt amb el mecanisme de videovigilància, amb la feina del dia a dia que fa la Guàrdia Urbana, junt amb col·laboració amb altres forces i cossos, doncs, buscar la manera de poder treballar, doncs, en matèria d'incivisme, en matèria de delinqüencial, si n'hi ha, i de fet la mostra ha sigut les últimes intervencions coordinades que han hagut a la ciutat de Reus per part de Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i altres policies en diferents punts de la ciutat per evitar, doncs, o per buscar que aquesta sensació d'inseguretat, doncs, vagi a menys, no? Però les dades ens avalen i podem dir que Reus, a nivell d'estadístiques, tot i que evidentment s'han d'anar actualitzant, no és una de les ciutats més insegures, i això encara
que pugui ser objecte de crítica, però ho dic perquè no ho dic per dir-ho, sinó perquè hi ha unes dades objectives que són les que ho mostren. Doncs, Olors Vázquez, regidora de Seguretat de l'Ajuntament de Reus, gràcies per acompanyar-nos. Fins aviat. Gràcies a vostès. Que vagi molt bé.